No hi ha millor manera de tornar d'uns minuts de publicitat que amb aquesta foto del Cesc. Per favor. Per favor. Hola 2022. I que tots els dies de l'any fossin així. Mai m'hagués imaginat que estaria un plató veient el meu cul en directe. En gran, amb un videocall. Mama, ho sento. Què et sembla? Ara que et veus, dius, ostres, que bé que estic, no? No. Com que no? Bueno, a veure, no penso això. M'agraden les fotos estètiques i era una dutxa molt xula. Estava fent una campanya molt guai a Gran Valira, al Domo, i mira, va sorgir la foto i no sabia què penjar per Cap d'Any, per donar el bon any, i vaig dir, a tomar por culo. Però tu, quan et veus, t'estimes? Soc molt exigent. Jo aquí, per exemple, veig que em falta molt. En sèrio, sí? Soc massa exigent. Però et falta què? Què et falta? No, perquè... A veure... Què et falta, fill meu? Si ho tens tot, todo bien puesto. Moreno al cul. Si tens més... Et falta el moreno al cul, que tens molt blanc, jo. No, soc exigent i... Sempre vull estar millor, no em conformo, i a vegades pots tenir una vida més d'entrenar més, menjar més, tal. Ara, per exemple, porto uns setmanes, mesos que no puc menjar bé, que no tinc temps d'entrenar, però al final és estar content amb tu mateix. Jo estic molt feliç amb mi mateix i tothom ho hauria d'estar. És curiós, perquè a mi m'agradaria destacar un dels missatges, ja no el veig per aquí, però hi havia un missatge que deia alguna cosa així de... M'he posat molt hot, això en temps de sequera no és pa. Els missatges que hi ha en aquell post són molt divertits. Clar, els missatges, però tu imagina't, que he de dir-te que ara estem totes aquí dient, vaya fotón, quin tros d'home, i quan ho he fet jo, de sobte, mira-la esta, que suelta. Sí, clar. Això fa ràbia. Tu no creus que les dones, si fem això, per exemple, si jo faig aquesta mateixa foto, a mi m'he cosificat. O sigui, ho tinc claríssim, que no seria igual. Tu creus que això no hauria de canviar una miqueta? De fet, ara recordo, m'heu fet recordar que algun comentari d'aquí hi ha això. Si ho hagués fet alguna dona, no diríeu això, no sé què, i em fa molt de ràbia, totalment. Igual que els pezons, amb les tetes i amb els pits i amb els nois, el mateix. Bueno, espero que a poc aquesta societat masclista vagi canviant i a tope amb això, sí, sí. Igualtat, perquè és que no té sentit. Al final, cadascú que faci absolutament el que vulgui, amb el seu cos i amb el que vulgui. Però tu sabies que això dels pezons, el que acabes de dir, si jo retallo, per exemple, d'una foto teva, el teu pezón, i me l'enganxo a mi, ja no... Això serveix? Sí, ja no em tiren la foto enrere. Pues mira, te dejo mi pezón. Venga, va, déjate un ratito. Venga, va. Perdoneu-me, perquè hi ha una cosa molt graciosa, és que no paro de mirar la foto i cada cop trobo una cosa... Prou, traiem això. I és que ara, del pantallazo que m'ha agafat, hi ha 13.300 i pico likes, vale? I el Pinilla! El Pinilla! El Cesc, l'expert en passions entre homes i dones, evidentment, i el Pinilla, que és el nostre càmera, però alhora el reporter que tenim els divendres, hi ha un like que t'ha posat en aquesta foto. Pinilla, asiente con la cabeza, ¿te gustó la foto de Cesc, veritat? ¡Ataque! Clar, Cesc, tu d'això és conscient també. El Cesc, abans, fora de càmeres, quan ha arribat, m'explica que havia viscut un moment en un programa de televisió, un cop, no?, que vas arribar i diu, i el segon, 13, la primera pregunta que em fan és, li agrades molt amb aquesta col·laboradora, fins que va saber que eres gay. I ell diu, perdona? En què moment? En què moment? És una cosa que això em passava ja al DIR, quan era profe, perquè fes zumba, ballava, tal, tenia classe patada, noies, perquè les classes... Tothom es pensava que era gay, molta gent es pensava que era gay, no sé, que no tinc cap problema, no ho soc, ojalà ho fos, sempre ho he dit, ojalà fos bi, m'agradés tot, però no, per desgràcia, soc 100% hetero. Home, és que ja ho diuen que els nois guapos i que estiguin bons o són gais o estan casats. O que ballin, o que els encanti el rosa, o que no sé què, tonteries d'aquestes. Ja. Bueno, tonteries. Mira, fem una cosa, anem a recordar aquest... Però els meus amics encara ho diuen, eh? Aquest moment, i ara en parlem una mica més del tema de la bisexualitat i aquest 100% hetero del Cesc Escolà. Anem a veure-ho. Clar, jo quan la setmana passada li vaig dir a Laura Fab, el Cesc, va dir... És gay, tal, no sé què, però bueno, és molt guapo i tal. No, Laura, no és gay, i tu avui aquí no has vingut. Mira, tant de bo fos bi, saps? M'agradés tot, però no, per mala sort, només soc hetero, només. Molt bé, el Cesc és hetero, però... Ja està solter. Utilitza... No, és que és veritat. Què? Digues. Això, que no, que realment... Si fos, no tindria cap problema, o sigui, ojalà, m'agradés tot. No has tingut mai cap fantasia. No, si no us ho diria, us ho diria 100%. Soc molt obert, en tot el sentit. Sí, no has fet ni un trio amb un col·lega?
No podria, no puc. Amb un col·lega no puc. He pogut fer molts, però no puc. Amb dos noies ja és diferent. Ho has fet? No ho contestaré aquí. Va, sí, ho has de dir. M'han dit que aquí... Bueno, no diré que no. No, no diré que no. Ni asiento ni desmiento. No diré que no, però diré que s'ha repetit la situació al llarg de la teva vida sexual. M'ha enviat un missatge a l'Edu, al meu refre, abans de venir aquí, i m'ha dit, Gina, què diu? No, no, bueno, no. M'ho he passat molt bé, he aprofitat molt. Escolta'm, sí. En la línia del que estàveu parlant, hi ha hagut uns tuits aquest cap de setmana, homòfobs, d'Iker Casillas. Els recordem, si voleu, exactament el que va dir, que com que se li atribueixen moltes nòvies, ella en un moment determinat va dir «Espero que me respeten, soy gay». ¿Vale? I Carles Puyol va respondre «Es el momento de contar lo nuestro, Iker». O sigui, va ser allò, doncs, es van intercanviar uns tuits en plan... Clar, en plan sembla que sigui conya, però no sé si és conya. Clar, l'Iker Casillas després va dir que li havien hackejat el compte i que demanava perdó, que no, a que tota no havia estat... Sí, exacte, tota la comunitat LGTBIQ+, i va dir que vaja, que no era ell el que havia escrit aquest tuit. El Carles Puyol també va demanar perdó. I, clar, jo no sé tu què en penses d'això, perquè en el teu sector, en el de l'esport, del futbol, etc, està molt penalitzat el fet que algú, doncs, surti de l'armari. Sí, sí, és lamentable. De fet, aquí el Carles Puyol entenc que es pensa que l'Iker fa una broma i el Carles segueix la broma. Exacte. Sí, o sigui que els dos tindrien la mateixa culpa si, sí, en el fons, han sigut ells el que ho han fet. Però la pregunta és, sí. Creus que han hackejat el compte d'Iker Casillas i l'ha recuperat en una hora? No, és que no ho podem saber, és que és impossible saber això. No ho podem saber, però ens ho podem ensumar. En qualsevol cas... és raro, jo crec que si l'Iker fos gay, a hores d'ara jo crec que no tindria cap problema en dir-ho i que no ho faria d'aquesta manera. És una forma una mica estranya de comunicar-ho. Per tant, amb un Twitter en plan broma. Si l'altra poca cosa que podria ser és que l'Iker hagués fet una broma. Si hagués fet això d'una broma, és lamentable, perquè és patètic fer una broma així quan si ets gay no passa res, ets gay, com tanta altra gent i tanta lletra igualtat. Llavors, sí, en el món del futbol, és també de la part més masclista que hi ha, doncs, sí, és patètic que sobretot els futbolistes que siguin gais o que hagin de sortir de l'armari es sentin tan pressionats. Jo tinc tants amics que en el passat els va costar sortir de l'armari i van tenir aquests prejudicis, pressions, i quan ho penses des d'ara, des de fora, és que és patètic. Sí, però hi ha altres ràbia. Països, per exemple, Alemanya, el capità de la selecció porta un braçalet arcoiris, diguéssim, sí, sí, de colors. Sí, tant de bo el capità del Madrid i del Barça fossin gais i fessin això, ojalà. Segur que algun cop passarà, estic segur. O no ho fossin, però que no en parlessin des de... No, o que no ho fos, però que ho portés. Ja està, no sabria res. Tampoc. Creieu que en el món del futbol hi ha més homosexualitat del que es diu? Jo crec que sí. Del que es pense? Sí, jo crec que sí. Home, és estadística. Jo crec que és estadística, segur. Jo crec que sí, el que passa és que com la societat ho malmiraria, m'entens? No senten tanta pressió, com deia el Cesc, com que es reprimeixen ells mateixos. I no sé si és perquè estem a Espanya o perquè la societat aquí a Espanya som com més tancats o anem anys llum a el que hauríem d'estar d'evolució, que no surten de l'armari. Jo no sé què penses tu. Així com amb el futbol femení, és com que no passa res, ho normalitzem tot i... Sí, però veus, ara que has dit el futbol femení, sembla que des de fora el futbol femení hagin de ser totes lesbianes i el futbol masculí tots heteros. Exacte. Sí. Quan veus una hetero al futbol femení, la gent diu, que raro. Sí, que raro que... Sí, però estadística no és real. Abril, no és... Tu tens amistats en el món del futbol, coneixes a futbolistes. Tu creus que en l'entorn més íntim se'n parla, se'n sap? No, se'n parla no. No? No. És un tema tabú? Tabú, supertabú. Sí. És més, no recordo mai jo haver parlat d'això. En sèrio? Sí, directament. I soc psicòloga, o sigui que no... Però sí que és el que diu el Cesc, o sigui, hi ha part estadística i també perquè al final ens acaba traient, o sigui, el roce hacer cariño també i està tan rodejat de testosterona, de... Al final és que és normal que t'acabi atraient. Però tabú, de los mayores tabús que hi ha, jo crec. Sobretot per l'afició, que clar, al final... Surt de l'armari, escolta'm, són xiulets, vull dir, clar, és que el que passa en els partits de futbol a nivell d'afició ens haurien de fer mirar. I també la cultura del futbol que mai s'ha volgut entrar a dintre, no? Que és tot com molt exclusiu, molt privat, molt... No? I els futbolistes mai han volgut obrir les portes de les seves cases, sí que ara últimament podien una mica més, però bueno... Sí, no els hi entren a casa. Per mi poden ser referents amb l'esport, amb valors i tal, però amb d'altres coses, doncs, és com tothom, no? Clar. Escolta, Cesc, m'agradaria que féssim
retrospecció en el temps, perquè tu tens 5 germans, sou 5. Sí, sí. Família nombrosa. 5 germans i 5 nebots. I 5 nebots. Mare. No, no, família gran. I ma mare, ja. M'agradaria que tiressis enrere en el temps. Sí. I com era el Cesc adolescent? Hòstia. El Cesc que parlava amb els seus germans, sent parlava a casa, sobre sexe. Aquelles primeres vegades que van a... van arribant entre els germans. Sí que és veritat que... Era un tema tabú o no? Sí que és veritat que ser nois ha sigut més fàcil, però també jo sóc un cas a part. Som 5 germans, jo sóc el petit i em porto molts anys entre ells. Uau. Llavors, quan jo me'n recordo, i ara una mica més grandet, adolescent, els meus germans ja vivien a Barcelona. Jo estava a Manresa, amb els meus pares. Era com... Tinc 5 germans, tinc 4 germans, però és com una mica fill únic. Però amb els meus amics sempre ho hem parlat molt. Vaig anar una època, quan era molt petit, al CAU, a l'Esplai, sí. I allà sí que anàvem amb nois més grans, i allà vaig començar a descobrir que era una mica més el sexe... Allà es follaven molt els CAUs. Sí, era bastant guarrete, l'ambient era guarrete, tal... No? I suposo que per això me'n recordo que a quart, cinquè de primària ja m'interessava per aquest tema. Sí? I els meus amics encara no sabien ni que els Reis eren... No, que no. Però me'n recordo que ho volia parlar molt, tant, no sé què, i... Però sempre amb amics, llavors. A casa és un tema que no se'n va. I a casa no... A nivell d'educació sexual, vull dir. Mai, no, mai ho havia... No, sempre més amb els amics. Els meus pares són metges, els dos, però com que preferia parlar d'això amb les meves amistats que amb els pares, no, no. I amb els germans, no, és que no... Clar, per la diferència d'edat... Sí. Sí, a més, vaig començar molt jove amb la meva primera parella, amb 14, crec, que vaig estar 5 anys, i vaig... O sigui, d'aquesta parella vas treure la primera relació sexual? Sí, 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 el... I com la recordes? Exacte. Molt guai. Sí. Molt guai? Sí. Ets de les poques persones que s'ha sentat en un sofà, li hem preguntat això i ens ha dit que molt guai. Molt guai. La primera vegada... Va ser molt guai. Vam fer molta prèvia abans d'escalfament i això va ajudar que si fos molt guai. Què vol dir l'escalfament? Entrenador tenia que ser. Quin escalfament vas fer? No, vull dir, bueno, estimular, que no estigués tan tancat com podria estar, no? Per la primera vegada. Si que bé. Si treballes abans, doncs estarà més obert. Perdona, o sigui, m'encanta. O sigui, superprofessional. Molt sí, professional. Sí, sí, va ser... De fet, va ser com el meu primer amor, pum. A més, era més gran, ella. Mm. No ho havia fet... Va fer alguna cosa, però no ho havia fet del tot. Llavors... Fet tot vol dir que no hi havia hagut penetració. No havia... Sí, exacte. I... Com estigui veient això? No passa res. No passa res, saluda-la. Estem parlant fantàstic. No, que està casada i... doncs sí, i llavors, bueno, doncs és això. Al final, doncs, la confiança i estimular va ser... Sí, me'n recordo, va ser molt xulo. I tu sempre has estat així de potente? Així t'has tingut aquest fill? O sigui, et va ajudar a tot això, a tenir les primeres relacions? Ha estat tan buenorro, vaja, Cesc? No, bueno, a veure, jo físicament, com dels meus germans són més petitonets, bueno, els coneixen, sí. Però no, a veure, poder de més petit no menjava tan bé i tenia una mica de Michelin, tenia una mica de panxeta, però no, bueno, no sé, no estava malament físicament, però no era la meva... virtuts en aquell moment. Havia d'aprendre a menjar, aprendre a entrenar. En aquell temps només entrenava a bàsquet i menjava com un... com una bèstia. I tu et fixes molt en el físic d'una noia? Sí. Sí? Em fixo en moltes coses. Tinc, per desgràcia, soc massa exigent i em fixo en masses coses. Però en tot, ets exigent? Tot. Però en què et fixes, a veure? Primer... Però perquè m'agradi algú. Sí, d'algú, perquè t'agradi algú. Perquè m'agradi algú. Primer, la connexió que ha d'haver-hi. Els humans, entre dos, tenim connexions especials. Si no hi ha aquesta connexió, hi ha Déu. Però abans de la connexió, has d'haver vist la persona. I evidentment, evidentment. Sí, sí. Clar, només parlar... Si m'ha d'agradar molt, m'ha d'impressionar. Com t'agraden? No tinc un perfil... Normalment soc més de morenes, normalment. Sí? Per tu i per les meves ex. Dos eren morenes, una era rosseta. La mèdia. Sí. I no, no tinc un perfil, al final. Soc més de noies exòtiques. Saps? No sé, que tinguin alguna cosa així diferent. Però ja et dic, és que al final no t'enamores només de... O sigui, seria l'Abril amb el cabell de la Gina, per exemple, seria la teva dona perfecta. Totes quatre que esteu aquí seríeu, vamos. El mix entre les quatre. Era la perfecció. És bona. I ara per què diries que estàs solter? Precisament per aquesta exigència. És que em crida l'atenció perquè ho ha dit, referint-se al seu físic, ell és molt exigent. Amb la feina, evidentment, ho és, no cal que ho digui, perquè ho ets. A l'hora de tenir, de buscar parella, de trobar una parella, també ho ets. No creus que potser ens passem a la vida amb aquesta exigència? No, evidentment. Evidentment, que a mi els defectes d'algú pot ser el que m'agradi més, també. Però al final, sí, jo crec que des que vaig començar
començar amb el món de... Bueno, vaig canviar la meva vida, jo era profe de col·le, tenia la meva rutina, els meus nens, la meva tutoria, de la tarda anava al gimnàs, i vaig fer, bum, canvi de vida, vaig deixar tot, vaig començar amb l'Edu i jo a treballar mano a mano, i vaig començar amb el món de la tele... I és una rutina que no tens rutina, que és molt guai, mai tens rutina, però cada dia és diferent, cada setmana és diferent, i encara estic com a... ja estic acostumat, però estic encara acostumant-me a aquesta nova vida de no parar, amunt i avall, tal, tal. I suposo que la meva exigència a nivell professional no em deixa estar 100% jo obert i tranquil. I suposo que aquesta exigència que us dic, que no acabo de trobar ningú que em motivi 100%, és la causa perquè jo ara mateix no estic per el que queda estar i no estic 100% obert ni tranquil en conèixer algú a fons, no? I em fa ràbia perquè tinc ganes d'aprofitar també tot el que puc fer amb algú especial. Però bueno, de moment ho aprofito amb la meva mare, la meva família, els meus germans, tots els meus amics me'ls emporto de viatge, sí que... però sí, sí, amb ganes. Suposo que és això, a poc a poc anar-se tranquil·litzant, acostumant i qui sap, però tinc ganes d'il·lusionar-me un altre cop. A més, tens pinta, i corregeix-me si m'equivoco, de... aquella gent que de sobte la fama o la feina, el reconeixement, no va lligat amb follar més o... No, no, al final... Lligar més, perquè jo m'imagino amb aquest home al col·le, t'imagines? Bueno, clar. Imagina les mamis divorciades, sí. Boges, per tenir una cita amb el profe. Bueno, abans d'entrar a OT ja vaig tenir algun problema amb alguna mare. Ah, sí? Acoso, però heavy. En sèrio? Però heavy. Explica-m'ho. Bueno, estava amb no sé quina classe, tal, tu, notificació, que ja fa 3 anys que tinc les notificacions desactivades de tot, no tinc, jo si no entro no veig res. O sigui, mm-hmm. I veig un missatge d'una... Bueno, amb boles, i jo... Sí? Bueno, amb boles, no sé vosaltres, no... Cada setmana rebo milions de coses i ja ni ho obro. I tios tocant-se... El més heavy és un tio fent-se una palla mirant fotos de Muet en casa. Bueno, vídeo de Muet. Imagina't, jo entrenant i fent-se una... I vaig bloquejar... Bueno, no sé què li vaig fer captura i vaig dir... Bueno, vaig bloquejar. Ho bloquejo. Bueno, dec tenir 300 o 400 bloquejats a Instagram. Que bèstia. Però sí, sí, aquesta mare va ser heavy. A més, jo no coneixia l'alumne, però sabia a quin col·le anava, perquè era la mateixa cadena on treballava. I va ser mig any. Quan vaig entrar a OT, va desaparèixer. Però va ser heavy, es feia cada dia, cada setmana es feia Instagrams diferents enviant-me fotos d'altres Instagrams fent-se passar per algú altre, però eren les mateixes tetes i el mateix cul. Madre mía. Bueno, i al final, al principi va ser com una conya, que dic, bueno, què fa? Però després va ser algo heavy. Era acoso, clar. No, heavy. O sigui, t'han proposat fer la classe de fitness amb un final feliç, diguéssim? O sigui, realment, és això el que et proposen? Bueno, no em proposen res. Simplement passen fotos directament. En plan, sense dir res o... Això sí, sí, ha passat molt. Ni hola, no? No, sí, tal. O sí que hi ha altres comentaris, però... Bueno, fins al punt que tenia un alumne que era policia i li vaig dir, escolta, puc fer alguna cosa amb això, tal? I em va dir, no és igual, no sé què, ja està, vaig bloquejar allà fora. Bueno, ja està. Sí, sí. A veure, a mi tampoc m'és igual, saps? Però arriba un punt que dius, tio... O sigui, mai t'han dit, no, fem una classe i en canvi de 2 hores, hora i mitja, i luego acabamos encerrados ahí dentro no, i luego media hora de folleteo. Això no m'ha passat. De forma explícita, mai. No m'ha passat, no. Vale. No, a més, jo també veig molt a les persones per on van, i de tu a tu calo molt ràpid a la gent, llavors... No, ni em passarà. Escolta, Cesc, no sé si t'ha passat això d'iniciar-te en el món de les joguines sexuals. Sí. Sí? De fet, un dels primers regals que li vaig regalar a la meva primera nòvia va ser un joc brutal, que no he trobat mai més, de jocs de sexe, on hi havia, bueno, com una oca, amb proves, amb analçador, tal, no sé què, no sé quantos, amb manilla... Era brutal, un consolador, tal, i vam jugar bastant, l'únic que els últims anys no. No, sí que i regalat... on va anar a parar? Perquè aquest joc és el típic que has de recollir... Sí, el vaig guardar... No, el vaig quedar jo. I què? Però ja fa molts anys, això, vaig perdre. I no he aconseguit trobar cap altre joc així. I sí que joguets alguna cosa he fet... Això no l'has perdut, eh? Algú te l'ha agafat. Estic segura. No, no sé. Sigui com sigui, avui tenim la nostra sexòloga, l'Alba Povedano, que et vol fer un regalet en forma de joguina sexual, creiem! Endavant, Alba! Aviam, Alba, què li portes al Cesc? Ui, esteu anant com a molt... S'està movent el sofà, no? Hòstia, és que aquest sofà és perillós, eh? Això és molt perillós, eh? Què vol dir aquest moment? Alba, què ens has portat? Després de tot el que has parlat avui, sobretot amb el tema de també treballar sòl pèlvic, trobo que hi ha una part, com sempre pensem, de treballar sòl pèlvic, dones embarassades i de més. I jo crec que és molt important també aquí començar a entendre que els homes també treballen el sòl pèlvic. I treballar el sòl pèlvic, sobretot dels homes, fa que ajudi a l'erecció,
que controlem també l'ejaculació, per sobretot aquelles persones que tenen ejaculació precoç. Un dels primers exercicis és sol pèlvic. Per tant, t'he portat una joguina que és un poco 3 en 1, ¿vale? En primer lloc, aquí tenim a nuestra querida Cuta, ¿vale? Cuta. Es diu Cuta. Cuta. Bé, és una altra cosa. No. Sempre. Per què passa algú, no? La gent amantis. Vale, Cuta té una vibració que és totalment llisa. Sí que podem pujar la intensitat i després té patrons que van fent de forma discontínua, sí, van fent diferents vibracions. Aquesta vibració podem treballar al sòl pèlvic. Què ens aporta una bala? Doncs que puguem treballar i fer força alguns punts per treballar, ja sigui perineu, ja sigui anus, ja sigui al voltant del penis. Però és una molt bona joguina si volem alternar. Ai, doncs mira, ara no vull treballar sòl pèlvic, sinó que el que vull és combinar-la per practicar sexe oral. Tant si practico sexe oral en una altra persona i si tingui vulva, que puc fer servir per la vulva, per si vull penetrar, d'acord? Puc fer clítoris com pel penis. És a dir, jo puc fer sexe oral mentre estic fent massatge al penis, testicles, deixar-ho entre mig de perineu i de més. Però això tu fas tu o bueno, ho el que tu vulguis. Si tu vols agafar-t'ho i mentre estàs practicant sexe oral, fer de tu el propi massatge, meravella. Què vols donar-li a l'altra persona i que t'ho faci? I tu, pues, adéu-te, pues, adéu, perfecte, també. I per altra banda, és una joguina anal meravellosa perquè té un tope. Per tant, és una bala que al tenir un tope podríem introduir-la analment i estimular la pròstata, perquè teniu una sort tremenda de tenir una pròstata, i es converteix en joguina anal. Per tant, t'he traït un 3 en 1, que és meravellós. T'he portat aquí la joguina, aquesta me l'emporto jo, que és la mostra. Tens aquí la joguina, uns lubricants... Olé. I... esto es todo, amigo. ¡Qué sempre! Sí. Ja ens explicaràs què tal, però espera't... No havia pensat mai, veus, això d'acariciar amb la vibració mentre estàs fent altres coses. Sí que les noies sí, amb el Satisfyer o el tal, però amb els nois no. Ui, el Satisfyer es queda curt. Sí. No, de fet, vaig provar... Una joguina com aquesta és molt més aprofitada perquè vibra, i si vibra me'l puc posar als mugrons, me'l puc posar al coll, puc jugar a una altra persona, a l'esquena, al clítoris, a l'anus, no, perineu, vull dir. A més, el Satisfyer d'home, que el vaig provar un cop i no ho he fet més, que és el que introdueixes i es posa cal, es fica 40 graus i tal. Al final no té cap gràcia. Nosaltres volem sentir aquesta calor sense aquesta cosa i ho farem ballant. És el que a la nostra Gina se li dona... Ah, jo? Sí, sí. No, jo abans, espera't un moment, que... Una de les coses... A tu abans has dit que quan la gent et contacta moltes vegades, a mi des que estic aquí al programa, moltes noies em contacten per preguntar-me exercicis per millorar durant les relacions sexuals. I clar, jo els hi puc donar la meva opinió com a dona, però jo vull saber la teva opinió com a home. No existeixen exercicis concrets? Òbviament no existeixen, però per tenir un millor rendiment o tenir millor resistència. Flexibilitat. Volem una mica, volem que entre els dos ens feu un... Tu digues algun d'home per millorar les relacions sexuals. Què et sembla? Perfecte. Vinga, va. Adelante. Anem a fer exercici. Va, vinga, a veure. Concretament és complicat, però al final és general. Mira, una de les coses que jo sempre els dic, que facin sentadilles per posar fort els quàdriceps. Per aquesta posició. Exacte, veig que ho saps molt bé. Posició que et deu agradar. I llavors, com a home, per exemple, què podríem... A veure, però fes primer la de dona. Haig de fer la sentadilla, home, se'n veurà una mica el cul. Jo els dic que facin sentadilles... En teoria estàs més a baix, no? Ai. Baixa més. Bé, això ha durat molt de rato. Uau. Què et sembla? Vale, aquesta seria... Això seria una de dos. Mira, com a noi és bàsic, a part de, en general, la força i el cardio, planxes. Que dominis bé les planxes, que aguantis, que facis una planxa i no aguantis. I com es fa una bona planxa? I planxa, hi ha molts tipus de planxa. Vinga, va, jo també poso per tu. Pots fer una planxa aquí? Planxa alta? M'estic posant el muti. Molt bé. Va! No, al final és acostumar el cos a buscar les planxes i aguantar amb els colzes i a baix. I a partir d'aquí, per exemple, treballar l'oblic amb els peixons, laterals... Que difícil. Sí, és que clar, això les dones molt... Pujar, baixar, a poc a poc... Al final és acostumar aquesta posició, per exemple, que després no aguantis més que 2 minuts. Molt bé. I la flexibilitat com la portes? Bé. Jo aquí tirada ja al terra, Flexibilitat, bueno, ara fa dies que no d'allò, però bé, és molt important també. Sí, jo els dic que les noies que han de practicar molt la flexibilitat. Molt bé. Escolta, Cesc, a part de... Això està fantàstic, però jo el que deia de ballar també ho deia en sèrio, no t'asseguis. No t'asseguis? Vinga, va. Jo les postures aquestes... Alba, carinyo. Jo també he de ballar? Però, home, Alba, volem acabar
amb un acòrio del Cesc. A veure, va. Ho accelerem. Vento no portem talons, eh? Per... endavant, esquerra dreta. Sí, no? Dreta. Mambo. Volta. Cambio. Amb tot el que t'espera, que sé que no és poc. Tu ens pots avançar alguna coseta? Bueno, lluitant, lluitant per nous projectes. Vale. Fora de la tele i a la tele. Vale. Sí, sí. Pues aquesta serà sempre casa teva quan vulguis i puguis explicar-nos-ho. M'ho he passat molt bé. Gràcies, de veritat. Ets un amor. Nosaltres tornem en uns minuts. Queda agafar aire. Sí, jo sí. M'has fotut.